magnífica coordinació. Tenim molt clar que amb aquesta campanya de Nadal, igual que hem fet abans, amb altres campanyes, però amb aquesta encara s'hi cau amb més contundència. El que hem de fer és això, amb una policia de proximitat que parli amb el comerciant, que vagi carrer per carrer, que vagi amb tot l'eix comercial de la ciutat, del Fondo, al centre, al Cingerlí, al Llatí, fonamentalment a tot el carrer on tenim un important eix comercial a la ciutat. Una mica com explicava la Laia, el senyor Serrano i el senyor Carmona, a Santa Coloma l'hem d'adreçar al petit comerç, que és el que diguéssim, és més nombrós i és on hi ha l'activitat econòmica a nivell comercial a Santa Coloma de Gramenet. La fase que comença oficialment el 16 de novembre i va acabar abans d'ahir, en la qual nosaltres ens adrecem als comerços, ens adrecem a l'associació de comerciants, ens adrecem a les botigues i els donem consells de seguretat. Ho fem en aquest temps perquè l'activitat comercial encara no és tan intensa. Treball, diguéssim, de pluja fina, de llarg termini. El que passa és que, evidentment, a Nadal s'intensifica. Un cop explicada aquesta primera fase, en la qual, com els he comentat, fem reunions, enviem correus electrònics, ens adrecem a les botigues, els hi expliquem, els hi lliurem, per exemple, documents com aquest perquè el pengin a la seva botiga, o no t'oblides d'alguna cosa, vigilar perquè no et prenguin res, com una cosa a incorporar en l'hàbit de la persona que va a la botiga. Para comprar, ahora haremos el descuento y también... Iniciem la segona fase, que la vam iniciar ahir, i acaba després de les rebaixes. Aquesta fase més específica consisteix en accions policials directes, és a dir, dispositius específics. Per exemple, el senyor Serrano comentava els mercats setmanals de dilluns, dijous i dissabte. Doncs en aquests mercats fem un dispositiu que es diu, nosaltres diem dispositiu Àgora, en el qual treballem la policia local, Mossos d'Esquadra i puntualment el Cos Nacional de Policia i fem dispositius específics per controlar els furts i els robatoris en aquests llocs i a més el tema de la venda il·legal o diríem del tot manta perquè ens entenguem tots. Patrulles mixtes. Són patrulles mixtes entre policies locals i Mossos d'Esquadra que són, diguéssim, donen una visualització de la coordinació molt i molt intensa. Nosaltres fem coordinació i fem patrulles mixtes. La patrulla mixta és específica i la fem molt dirigida, molt concreta, amb unes hores, amb uns eixos i amb uns dies molt concrets. Tuviéramos cuidado que sí que había alguno... ¿Cómo lo comprobáis vosotros? Bueno, yo tengo el lector y el bolígrafo. Vale. Yo lo compruebo de esta manera, Tú rayas y ves, si no se queda, que no se queda la marca y a los segundos se va, es que es bueno. Correcto, sí, sí. ¿De acuerdo? Ahora esperamos unos segundos que enseguida se irá y... La verdad es que muy mira, ve, ja ha desaparecido. ¿Ves? I lògicament, com han dit els tinents d'alcalde, volem que Santa Coloma sigui una ciutat suficientment segura perquè la gent pugui comprar aquí amb tota tranquil·litat. Volem que Santa Coloma sigui una ciutat suficientment segura perquè la gent pugui comprar aquí amb tota tranquil·litat. Dedicarem els esforços a protegir els col·lectius vulnerables, sobretot a la gent gran, a protegir el comerç i a protegir també els clients, lògicament, els compradors, a la Fira de Nadal, en definitiva, tots aquells aspectes que tenen a veure amb aquestes dates nadalenques. I ja anticipant-me les preguntes, cap problema de seguretat a la ciutat, tenim unes xifres que medim, no sensacions, que medim força competitives i volem que amb aquestes dates continuar tenint una ciutat força segura. Treure diners d'un caixer automàtic hem de procurar que no sigui un caixer aïllat, que sigui a una hora on hi hagi diguéssim, altres usuaris de la via pública que es puguin ajudar en un moment donat. Han de fer aquelles pràctiques habituals de ser una mica previnguts a l'hora de treure diners, mirar una mica qui tenen al darrere, etc.
I el que sí aconsellem molt és que no treguin una quantitat molt important de cop de diners. És millor anar 3 vegades al caixer automàtic que no treure tota la pensió de cop, perquè el risc de robatori, de que els estiguin controlant, de que algú els estigui controlant, doncs és més elevat. I després, a l'hora de prevenir furts a la via pública, a veure, per donar un parell de consells allò molt ràpids i molt gràfics, pensem les dones grans i no grans que porten el bolso o la bossa, les han de portar pel costat de les façanes. El bolso no pot anar pel costat de la calçada. És molt senzill i ha d'anar creuat i pel costat de la façana. I quan es portin diners és important portar una petita quantitat de diners a la cartera, per si hi ha un atracament poder donar la cartera, però la quantitat més important de diners portar-lo a un altre lloc. A la ciutat, en comparació amb la resta de ciutat, estem molt per sobre, per sota. És un fet destacable. Els accidents de tràfic també, per exemple, a la nostra ciutat, si fan la comparació i veu mort per accident de tràfic. Nosaltres en tot l'any no hem tingut cap mort a la ciutat, ni per delicte ni per accident de tràfic. És una cosa molt important, encara que en una ciutat de 122.000 habitants que no hi passi res d'això, és una data, crec jo, que és important. Nadal i Sant Esteve, per entendre, sinó tota la campanya. Per nosaltres és igual d'important qualsevol dia. Però si haguéssim de marcar una data és a partir del 25, que és quan es cobra. A més, es cobra paga doble. Hi ha molta gent, especialment els avis, i ara sembla que els estiguem estigmatitzant, pobres, però vull dir que el que volem és cuidar-los, no? Però què els hi passa? Que jo vaig al banc i trec els 2.000 euritos i els tinc allà a casa, però entre que els treus i arribes a casa, 2.000 euros, no sé com, però tenen com una certa olor, ho saben, i van aparèixer. Llavors, el que deia el Robert, intentem, traieu 300, i a l'endemà, o aneu amb el fill, o aneu amb el germà, o aneu amb el tiet, o aneu amb algun familiar. Per això no podem dir un dia concret. Sí, entonces el cliente también lo valora, porque sabe que a la vez tú le das uno que es bueno, con lo cual esa confianza es mutua.